Claro, el Colusa de grande, ¿no? Sí. Blanco Colusa. Futbolista, mestre d'escola... Com així mestre d'escola. No sé com m'agrada. T'agrada? Jo, futbolista... Sí, futbolista. Després, creadora de Legos Creadora de Lego. i mestre. Seguida un poc es passa de l'horari meu. Però també és futbolista, ho sabia. No? I jo ho he estat. Molt bé, molt bé. I ens els robots que vos agradaria fer? Participar en les concursos, sí. Vos va agradar? Quan ho vareu passar? Sí. De l'any que vaig tornar, bueno. Sí. Què va ser el que més vos va agradar? No ho sé. Quan jo m'ho sortíem bé. Aquí m'ho sortien un parell més? A veure, no va passar res. Jo de gran voldria ser inventor de robots perquè m'agrada molt inventar i robots. Construir robots, per això vinc a robòtica, perquè m'agrada construir robots. I això és el que vull ser de gran. Què t'agradaria que fessin aquests robots? No sé, el que fan el programant perquè facin qualsevol cosa de casa. Una cosa de casa que, per exemple, hagis pensat, que dir, això m'encantaria que ho fes un robot. Tothom us pensaria. Que te facin els deures. Que facin els deures, molt bé. I què més? Te fessin net, te fessin els deures... Aquestes coses. Te fessin els treballs de casa.